Benvinguts a Des de Dins! Bon dia! Com cada dilluns, comencem el programa amb un nou convidat. Avui tenim amb nosaltres a la doctora Roser Torra, nefròloga de la Fundació Puigverd de Barcelona, especialista en malalties hereditàries i que també dedica gran part del seu temps a la investigació. Molt bon dia, doctora! Ens agradaria veure una mica la teva visió sobre els vincles que es creen amb els pacients i com ho viviu vosaltres, els metges. Hola, molt bon dia. Molt bon dia. Com ja hem dit, avui aprofundirem en la relació que s'estableix entre els metges i els pacients. Creus que una relació no estrictament professional entre aquests dos pot ajudar al progrés de la malaltia? Home, jo el que penso és que la relació amb el pacient sempre ha de ser professional. El que passa que de vegades, a força de veure moltes vegades un pacient, malalt crònic, potser d'un tipus de característiques amb què et sents més, que congenies millor, pot haver-hi arribar a una certa complicitat, una relació quasi d'amistat o fins i tot d'amistat, però no per això deixa de ser una relació professional, sinó que diríem que l'enriqueix amb altres aspectes, que evidentment no és imprescindible, però de vegades sorgeix i en el fons pel malalt ho agraeix. Per tant, creus que sí que la relació entre el pacient i el metge pot arribar a una amistat? No és el més habitual, ni és el que ha de ser. El que passa que de vegades per circumstàncies ocasionalment pot ser, però no és el més habitual. A més a més, el malalt està en una situació de dependència del metge, amb la qual cosa fa que això amb una relació d'amistat de vegades sigui molt difícil, quan hi ha un que depèn massa de l'altre. Davant de situacions difícils, creus acceptable amagar informació als pacients? És a dir, quin és el límit? Bé, això, al llarg dels anys, amb la pràctica professional vas veient el que el malalt vol saber i el que no vol saber. Diríem que es lliura la informació amb la mesura en què el pacient està capacitat per rebre-la. Hi ha coses que no es poden amagar, evidentment, si el malalt necessita un trasplantament o necessita una operació o així, evidentment no se li pot amagar. El que de vegades no cal és anar fent masses pronòstics del que passarà i dir masses xifres, ni això, no? Però sí, quan hi ha un tema greu, que veus que el malalt no el vol saber, sí que sempre ha de quedar clar que algun familiar o algun acompanyant ho sàpiga. Bé, sabem que ets especialista en les malalties hereditàries. Quina relació s'estableix entre els familiars que pateixen una malaltia d'aquest tipus? Això és molt diferent, cada família viu aquestes malalties d'una manera. N'hi ha qui ho viu amb sentiment de culpa, fins i tot és com tema tabú a la família parlar d'aquella malaltia, mentre que en altres es fan molt costat, hi ha molt bon rotllo, es viu com una cosa normal, perquè és el que sempre han vist, en els pares, en els tiets, i per tant no se li dona més importància. Per tant, varia moltíssim. També depèn de com ha anat en termes de salut aquella malaltia a la família. Si han hagut problemes molt greus, doncs es té la por del que ja s'ha viscut, i els pares un sentiment de culpa de vegades, però ja dic, molt variable. Després de 25 anys exercint com a metge, quines coses podries explicar-nos que creus que has pogut aprendre dels teus pacients? Doncs en general molt. Els pacients, molts, són soferts, valents, tenen es veus una vitalitat en persones joves força malaltes o fins i tot amb gent gran que tot i tenint molt poca perspectiva i mala qualitat de vida mantenen sempre un somriure i ganes. També hi ha, evidentment, molts casos que no és així, però vaja, Déu-n'hi-do els casos que hi ha de gent que es pren les coses amb molta fortalesa, molts ànims i un afany de superació i un optimisme que ens descol·loca els metges. Podries compartir amb nosaltres alguna experiència pròpia en què es reflecteixi tot això? Mira, doncs ara que dius, recordo una pacient jove de 30 i tants anys que acabava de tenir la quarta criatura i va tenir un problema del ronyó important i va haver de fer diàlisi, després la van haver de trasplantar i sempre va estar animada, positiva, pendent dels fills, no va deixar de treballar,
Bueno, vull dir que realment amb una persona així en un moment de la vida on necessita estar a tope, doncs que li passi això es hagués pogut ensorrar perfectament, però sempre ha estat molt positiva i crec que és un molt bon exemple de tirar endavant malgrat circumstàncies adverses. Moltes gràcies, doctora. Has fet que ens donem compte de que sovint hi ha coses més enllà del que veiem. Gràcies a vosaltres i adeu. Perfecte, doncs moltes gràcies. Com hem vist avui a Des de Dins, les relacions metge-pacient poden ser molt més pròximes del que ens puguem arribar a imaginar, i això pot ajudar al benestar del malalt. Pels metges, realment, el malalt és molt més que un pacient, és una persona de la qual ell també en pot aprendre. Hem de tenir sempre molt present que no tot és el que aparenta ser. I fins aquí el programa d'avui. La setmana que ve ens visitarà el Toni Soler. El Toni és professor de física de l'Escola Jesuïtes de Cast i estarà amb nosaltres per compartir la seva opinió sobre com ha canviat el comportament dels alumnes amb el pas dels anys. Segur que serà molt interessant, no us ho perdeu!